Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la medicina i de la investigació, però també les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest podcast parlarem de la segona edició, en aquest cas del Clinic Contest, un concurs de casos clínics en, a veure si ho dic bé, fibrilació auricular i tromboembolisme pulmonar de Tarragona. I per explicar-nos les novetats d'enguany tenim a nosaltres a la CAP, en aquest cas del Servei de Medicina Interna de l'Hospital Joan 23, la doctora Teresa Huguet, i també el doctor David Riesco, especialista també en Medicina Interna del mateix centre hospitalari. Benvinguts. Gràcies, Albert. Bon dia, Albert. Doncs anem per feina, doctors. Una nova edició, en aquest cas, la segona del Clinic Contest. Expliqueu-nos quines novetats porta. Bueno, mira, Albert, antes que nada, pues agradecerte a ti, ¿no?, y al Colegio de Médicos el espacio que nos dan para promocionar los eventos científicos. Como novedad, es importante destacar que en esta nueva edición se han creado dos comités científicos, uno que evaluará los casos de tromboembolismo pulmonar y otro que evaluará los casos de fibrilación auricular. También destacar que cada comité está compuesto por especialistas de los diferentes hospitales del Camp de Tarragona. Y como el año pasado, una vez más, también recordar que contamos con el patrocinio de laboratorios de Aichi Sankyo, que siempre apuesta por la formación científica, con el soporte muy importante y muy valioso del Colegio de Médicos y de la Academia de Ciencias Médicas de Tarragona, lo cual hace posible que todos estos eventos pues puedan fluir y puedan llevarse a cabo, ¿no? Doctora, una pregunta que potser pot resultar evident, però potser és necessària per contextualitzar. A qui es destina aquesta jornada científica del Clinic Contest? Doncs mira, Albert, es destina sobretot a especialistes i a residents, sobretot de les àrees que ens ocupen, no?, com és la fibrilació auricular i el TEP. I podríem dir, doncs, que serien molt útils per cardiòlegs, per pneumòlegs, per metges de família, per internistes, per hematòlegs, però, en definitiva, per tota aquella gent que es pugui veure interessada en aquests temes. I nosaltres aprofitem per animar a tots ells a que presentin casos i puguin obtenir un d'aquests premis tan interessants. Això ho tractarem al final, que no ho desvetllarem per mantenir l'interès de l'audiència. Doctor Riesco, quina és la metodologia que heu seguit? Sí, mira, intentaremos hacer servir la misma metodología del año anterior. En principio, los participantes introducen el caso clínico en un formulario web. A continuación, una vez finalizado el periodo en el cual se pueden presentar, se seleccionan todos los casos, se hacen ciegos. ¿Qué quiere decir que se hacen ciegos? Se eliminan los datos que pueden identificar el autor o el hospital de donde procede el caso. Esos casos se entregan a los diferentes comités científicos, el de tromboembolismo pulmonar y el de fibrilación auricular, que en función del rigor científico, de la originalidad, de la calidad de cada uno de esos casos, tendrá que elegir los 5 mejores casos, que serán los casos finalistas, que se presentarán la tarde del 23 de marzo en La Boella, en una jornada donde aparte se irán discutiendo uno por uno, como explicaremos también en un momento. Doctor Huguet, comentava el doctor Riesco la presentació d'aquests casos, una miqueta la metodologia. La data màxima d'entrega, quan seria i a on es pot fer? Sí, doncs mira, la data màxima és l'1 de març. Hem d'estar alerta perquè ja falten pocs dies i la gent, doncs, ha d'anar introduint els casos. I la manera de fer-ho i on ho han de fer, doncs, si tenen alguna impressió escrita o no escrita del programa, veuran que en el mateix hi ha un QR pel programa i un altre QR que són les bases. I dintre d'aquestes bases trobaran un link on hauran d'introduir el cas clínic. És molt fàcil, molt senzill. De totes maneres, també al web del Col·legi de Metges està la notícia penjada on, com deia la doctora Huguet, podreu trobar les bases, també el programa del concurs, i qualsevol dubte que tingueu us podeu posar en contacte amb el Col·legi de Metges, que farem d'enllaç amb les persones responsables del Clinic Contest. David, és la segona edició, és la que estem parlant avui, però què en destacaries de la primera? Entenc que també va ser un èxit a l'hora de rebre casos, perquè en vau rebre un nombre important que va ser difícil a l'hora d'haver de descartar, oi? Sí, precisamente es esto que tú comentas. Destacaría en primer lugar el éxito que tuvo la primera edición. De hecho, de ahí que también se animara la industria a apostar por una segunda edición. Se presentaron aproximadamente 21 casos.
eran casos muy interesantes con un alto nivel científico. Recuerdo que fue muy difícil para los comités científicos poder seleccionar 5 de entre tantos con un nivel y una excelencia tan, tan altos, ¿no? Quizá destacaría esto, la dificultad de poderlos seleccionar, porque todos son muy interesantes. Al final, el tener que escoger entre varios quizá a veces resulta lo más difícil en un periodo de selección, ¿no? Exactamente. Cuando todos són molt bons, evidentment. Parlava abans el doctor Riesco que el 23 de març hi haurà aquesta jornada a la Boella on es presentaran aquests 5 casos finalistes de la selecció. Com anirà tot plegat això, doctora? Bé, doncs aquella és una tarda molt interessant perquè allà es presenten ja els 5 casos finalistes. Si els altres eren interessants, aquests són els que ho són més. Uh-huh. I ho fan en format PowerPoint i amb una presentació d'uns 30 minuts aproximadament. I després es deixa 10 minuts per discussió i preguntes dels moderadors, el que fa encara més interessant la presentació, no? Perquè això ajuda als assistents a entendre bé el cas i, a part d'això, doncs, el jurat també l'ajuda a prendre una decisió. Es pren allà mateix la decisió in situ? Sí, es pren allà mateix. I atents, perquè si en aquest Clinic Contest heu vist que les coses s'han posat molt interessants, encara hi ha més coses darrere, perquè a cada autor d'aquests 5 finalistes se'ls assignarà un tema, si no tinc mal entès, de bioètica, sobre el que haurà de parlar-ne durant 5 minuts, oi? Sí, exactamente. Precisamente de lo que comentábamos antes, de la dificultad de seleccionar a veces un caso mejor que otro cuando todos son buenos, queríamos añadir algo más, que fuera un poco más allá de lo meramente científico, y pensamos que habían algunos temas de bioética que quizás serían interesantes hacer un pequeño razonamiento de 5 minutos que pueda aportar algo más a los participantes y a las personas que también acudirán la tarde del 23 de marzo al evento de la Boella. Y también al jurado le permitirá tener más elementos para valorar y poder decidir el orden de mérito de los casos de los finalistas, evidentemente. I si parlant d'aquests temes de bioètica, potser es posen un compromís ara, però quins temes de bioètica podran parlar aquests 5 finalistes? Pues mira, por ejemplo, de la relación médico-paciente, de la ética en el contexto de la investigación clínica, del intrusismo profesional, por decir alguno de los ejemplos que recuerdo ahora mismo del programa, ¿eh? El tema sembla força interessant. Anem acabant, però ho dèieu, en començar aquest podcast hi ha una part molt interessant a nivell científic, però també n'hi ha una altra que val la pena destacar, que en aquest cas són els premis, els guardons. Si l'any passat ja eren prou interessants, enguany sembla que heu pujat el llistó i els guanyadors del Clinic Contest es poden endur uns premis molt, molt interessants, oi? Sí, molt sucosos. Ara el David Tus els explicarà. Mira, dado el éxito de la edición anterior, de acuerdo con los patrocinadores, hemos pensado que era interesante subir un poco el listón y el nivel de los premios. Uh-huh. Y en este caso, el primer premio, explicaros que consta de la inscripción, alojamiento y traslado, gastos de boletos aéreos para asistir al Congreso Europeo de Cardiología en Ámsterdam, en Países Bajos. El segundo premio es la inscripción, también el derecho a traslado y alojamiento para el Congreso Internacional de la Sociedad de Trombosis y Hemostasia, que se celebrará en Montreal, en Quebec, en Canadá. Luego habrá un tercer premio que consiste en un fonendoscopio Lifman Cardiology. El cuarto y el quinto premio son compendios, uno de medicina interna, como es el Harrison, que todos los internistas los conocemos de sobra, y el último premio es el compendio Brownwald de cardiología. Jo potser no conec la meitat de les coses que heu dit, però semblen força interessants. Doctors, abans d'acabar, sí que us voldria demanar, des d'aquí teniu els micròfons del Compodcast per vosaltres, com faríem una crida que aquests professionals que puguin sentir-se mínimament interessats per un Clinic Contest com aquest, els acabem de convèncer perquè presentin els seus casos? Bien, yo creo que es una gran oportunidad para fomentar la discusión científica, aprovechar esa experiencia, ¿no?, de los casos que vemos en el día a día en los hospitales y poderlo trasladar a otros médicos en formación para poder de allí sacar pues conclusiones, ver, ¿no?, valorar un poco cómo ha sido la actuación durante los diferentes ingresos hospitalarios de estos pacientes, ¿no?, y aprovechar pues eso para discutir y fomentar la actualización médica. Uh-huh.
I a més, doncs, recordeu els premis que us ha explicat el David, que són molt sucosos i valen la pena, no? O sigui, hem de veure la part científica, però que també hi haurà una part, doncs, bona de premis. Doctora Teresa Huguet, cap del Servei de Medicina Interna de l'Hospital Joan 23, doctor David Riesco, també metge internista del mateix centre de l'Hospital Universitari Joan 23 de Tarragona. Moltíssimes gràcies per presentar-nos aquesta segona edició del Clinic Contest i a veure si hi ha el mateix èxit o més que la primera edició. Gràcies a ti, Albert. Això esperem, moltes gràcies. Recordeu que teniu tota la informació sobre aquesta segona edició del Clinic Contest al web del Col·legi de Metges, on trobareu les bases, també tot el programa, i qualsevol dubte que tingueu ens podeu contactar, ja sigui per correu o via telefònica, i us donarem un cop de mà amb el que pugueu necessitar. Ens veiem i ens escoltem en un altre Com Podcast ben interessant. A reveure!